Bon dia, nens i nenes! Pels que no em coneixeu, em dic Yolanda i avui us vull explicar un conte. Es diu L'erugueta goluda. Que el coneixeu? Sí? Però jo us el vull explicar d'una forma una mica diferent. Us el vull explicar fent ombres. Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va, comencem! Apaguem les llums! L'erugueta goluda. Hi havia una vegada, una nit, en un petit bosc, un ou molt petit que reposava damunt d'una fulla. L'endemà, tan bon punt va sortir el sol, de dins l'ou aparegué una eruga remenuda que tenia molta gana i de seguida es va posar a buscar menjar. Quina gana! Tinc molta gana! Dilluns va trobar una poma. Que bona aquesta poma! Però jo encara tinc més gana! Així que va continuar buscant. Dimarts va trobar 2 peres i tan sols veure-les se les va menjar. Però l'erugueta encara tenia més gana. Dimecres va trobar 3 prunes ben gustoses. Boníssimes! Però jo encara tinc més fam! Dijous, l'eruga goluda trobà 4 maduixes. Exquisites! Va dir. Però l'eruga encara tenia molta gana, així que va continuar buscant. I sabeu què va trobar el divendres? 5 taronges! Les va travessar tot mastegant. Però jo encara tinc més gana! Digué. I busca que buscaràs, va arribar dissabte i, mare meva, quin gran tiberi! Primer va trobar un pastís. Després, un gelat. Boníssim! Més tard, un tros de formatge. M'encanta el formatge! I un tros de síndria. I al final del dia, fins i tot va trobar una piruleta. Però aleshores a l'eruga li va passar una cosa que no li havia passat mai. Ai, que mala panxa, ai, que mal, ai. Havia menjat tant que ara li feia mal la panxa, pobreta. Així que l'endemà va decidir que el que més li convenia era menjar un tros de fulla. I de fet, després de travessar-la tot mastegant, ja em trobo molt millor. això sí, ara ja no era una eruga remenuda. S'havia convertit en una eruga molt gran, molt grossa. I ara ja no tenia gana. Ara el que tenia era molta son. Quina son que tinc! Així que l'eruga va pujar dalt d'un cirerer i es va construir un capoll. I és que les cases de les erugues es diuen així, capolls. I allà dins es va posar a dormir.
El sol ara dorm a la panxa del món. Dorm el cirerer i l'eruga també. I van passar els dies i de cop i volta... Claix! L'eruga va trencar el seu capoll. I sabeu què va passar? Sabeu què va sortir de dintre del capoll? Doncs és que l'eruga goluda s'havia convertit en una meravellosa i bonica papallona. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?